He decidit començar a fer una sèrie de vídeos per ampliar la base del coneixement. I aquesta primera edició parlarem del dèficit fiscal. Per què no es parla del dèficit fiscal? Abans de començar a entrar en matèria, però, farem una petita introducció a moda de classe. Tota política econòmica es basa en intentar redistribuir la riquesa d'una societat. Normalment això es fa a través dels impostos. Els ciutadans paguen, el govern recapta i aquest decideix on s'ho gasta. Els impostos els paguen els ciutadans, no pas les comunitats autònomes, però el criteri que fa servir Espanya per repartir és territorial. Catalunya és un país amb una economia forta, dinàmica, potent, sobretot si ho comparem amb altres regions d'Espanya. En xifres concretes, Catalunya és el 16% de la població estatal, genera un 20% del PIB, aporta el 23% dels impostos. Per tant, com que Catalunya aporta més del que rep, direm que té un dèficit fiscal amb Espanya. Fins aquí podem estar d'acord. El problema és l'arbitrarietat d'aquells que decideixen el repartiment de la riquesa. Si una regió aporta molt més del que rep, direm que té un dèficit fiscal injust, i encara més si aquest es reparteix en el temps. De fet, el dèficit fiscal de Catalunya s'ha produït sempre. Dit en altres paraules, paguem més i rebem menys en inversió pública. Educació, sanitat, tercer sector, infraestructures, serveis públics en general. Això repercuteix directament en els problemes de la gent. Hi ha molts exemples. Recordeu quan Barcelona es va quedar 2 dies a les fosques perquè un generador va petar per la manca d'inversions, estava vell. Tots els problemes que hi ha amb la Renfe i el transport públic. Recordeu aquell clot que va haver-hi que va deixar sense servei durant no sé quants dies a mitja àrea metropolitana? Que quasi no hi ha peatges a la resta de l'Estat? Que algunes comunitats autònomes tenen els dentistes subvencionats? O els llibres de text gratis? I ara és quan ells diuen, oh, insolidari, ho vols tot per tu. No. Hi ha 2 arguments molt ràpids que fa callar l'unionisme que practica aquest discurs. Primer exemple és el País Basc i Navarra amb el seu sistema foral. Ells recapten tots els impostos, s'ho gasten i el que els hi sobra, perquè els hi sobra, ho donen a l'Estat. El que se'n diu el principi de solidaritat. L'altre exemple, que jo crec que és més fort encara, és fer una comparativa amb el que diu Espanya a la Unió Europea. L'estat espanyol ha estat un dels que ha rebut més fons de la Unió Europea. A partir del 2010-2011, la dinàmica havia de canviar. Havia de començar a pagar en comptes de rebre. En aquell moment, especialment el Partit Popular, va dur a terme una campanya contra el govern de Rodríguez Zapatero i que no estaven disposats a donar diners als nous estats, que eren més humils que Espanya. Us sona aquest discurs? És exactament el mateix. Com es tradueix tot això en xifres? Ara parlarem de com es calcula el dèficit fiscal. Abans, però, val a dir que a l'Estat no li agrada publicar les balances fiscals. No ho fa massa. De fet, no li convé, tot i que està obligat per llei. La primera vegada que va donar dades va ser el 2008 i les últimes que tenim són del 2014. Per evitar mostrar el dèficit fiscal que té Catalunya amb l'Estat, el govern no publica les balances fiscals com a tals, sinó que emet un document anomenat Sistema de Cuentas Públicas Territorializadas. El Sistema de Cuentas Públicas Territorializadas va ser presentat per un economista que es deia Ángel de la Fuente, un senyor vinculat a Ciutadans que havia participat en actes del partit d'Alberto Carlos Rivera i que havia dit coses com que si hi havia un tractament fiscal injust amb Catalunya, que els ciutadans catalans marxessin a viure a Múrcia. Fins i tot va dir que era la Generalitat qui exprimia els ciutadans i no l'Estat. Sigui com sigui, els documents que es van presentar des del Ministeri d'Hisenda van acceptar que hi havia dèficit fiscal. En aquest cas, ells el xifraven en 9.900 milions d'euros. Que si ells diuen això, vol dir que són bastants més, segur. Gràcies a aquestes xifres, la Generalitat i un grup d'experts va poder calcular el 2014 que el dèficit fiscal de Catalunya amb Espanya és de 16.570 milions d'euros. I com es calcula el dèficit fiscal? Hi ha 2 maneres. Primer, el flux monetari. Això us ho haig de llegir perquè no em vull equivocar. Atribueix la despesa pública a la regió en què efectivament es materialitza. Aquest mètode té per objectiu avaluar l'impacte econòmic que té l'acció del sector públic sobre un determinat territori. La segona manera de calcular-ho es diu càrrega-benefici. Assigna la despesa a la regió on resideix el beneficiari, independentment d'on es realitzi de forma efectiva. És a dir, els diners dels catalans que serveixen per pagar tots els funcionaris de l'Estat compten també com inversió a Catalunya, ja que en teoria la seva tasca és en benefici de tot l'Estat. Clar, això és fer una mica de trampes, perquè a Catalunya hi ha uns 25.000 funcionaris, però a Madrid hi ha prop de 150.000. Per tant, quin dels 2 mètodes és millor? Si volem analitzar l'impacte de l'Estat en l'economia catalana, cal utilitzar el flux monetari. Si volem conèixer els efectes que tindria una Catalunya independent, és pertinent el mètode càrrega i benefici. Però parlem d'aquests 16.570 milions d'euros que perdem. Què signifiquen? Què suposen? El flux monetari suposa un dèficit de 16.570 milions d'euros. El mètode càrrega-benefici és de 11.590. Tot això amb dades del 2014. El primer suposa un 8,40% del PIB i el segon un 5,9% del PIB. Més dades esgarrifoses.
els pressupostos prorrogats del 2017 de la Generalitat tenen una despesa per salut de 8.750 milions d'euros, per ensenyament 5.596 milions d'euros, per afers socials 2.299 milions d'euros, per habitatge 29 milions d'euros i per transport públic 153 milions d'euros. Tot això sumat són 17.831 milions d'euros, pràcticament el dèficit fiscal. És a dir, que tota la despesa de la Generalitat en l'estat del benestar és el mateix que perd amb el dèficit fiscal amb Espanya. És més, si el total de la despesa de la Generalitat és de 23.886 milions d'euros, és com si perdéssim 3 de cada 4 euros en despesa social. De fet, aquest dèficit fiscal representa pràcticament el mateix que la despesa ministerial prevista als pressupostos de Pedro Sánchez en defensa i interior. Representa més del que paga Espanya a Europa. Més que les pensions i les ajudes que reben els funcionaris i militars espanyols. Què passa si dividim aquesta xifra del dèficit fiscal pels dies que té un any? Catalunya està perdent 45 milions d'euros al dia. Què es pot fer amb aquests diners? Doncs al dia podríem comprar un Hospital General de Catalunya. Podríem donar el mateix que dona la Generalitat per les carreteres a Lleida. És la mateixa quantitat que rebrà Barcelona en fons europeus per a la innovació. És el mateix que es gasta el govern en 4 anys en benestar social a la Catalunya central. Pràcticament la mateixa xifra que li demana a Barcelona a la Generalitat per aixugar un deute amb les escoles bressol. Més del que ha garantit el govern per a universitats. Més del que vol invertir el Gobierno per menors no acompanyats a les comunitats autònomes. Pràcticament la mateixa xifra que el que devia Salut als hospitals de la xarxa concertada. Més del que es va gastar l'Estat en el projecte Castor. I pràcticament la mateixa xifra que li va costar al Barça el fitxatge de Malcolm. Potser això no calia. És evident que el dèficit fiscal afecta directament a la vida dels ciutadans de Catalunya i que, per tant, la independència aportaria benestar. És molt difícil governar una Generalitat que, en el fons, és una gestora. És important que la gent ho sàpiga. I encara podríem parlar d'altres dèficits i, per exemple, el sistema de finançament autonòmic, el FLA, que és totalment injust. Però tot això ho farem en altres vídeos. Si us ha agradat i creieu que és interessant, feu retweet. Moltes gràcies. Adéu, adéu, adéu.